També volen destacar el del diàleg i la capacitat d'escolta, que això és el que se pretén amb més de 100 entitats convocades, i la valentia i la determinació de la presidenta del govern davant d'aquest debat que creiem que és clau per al futur de les Illes Balears. I en aquest sentit, nosaltres confiem que la resta de grups parlamentaris, a pesar del que han anat dient eh, aquests dies anteriors, s'assumin en aquestes reunions per aportar en sentit positiu més en quant tinguent en compte que han governat durant els darrers vuit eh, anys en aquesta, en aquesta terra. Nosotros eh, que tenemos que tener un turismo de calidad familiar, eh, gastronómico, desestacionalizar las islas, en esto estamos todos de acuerdo. Eh, pero desgraciadamente estos discursos turismofóbicos lo único que hacen es sembrar eh, odio hacia el turista y eh, que tengamos una posible situación de paro y hambre.